De la presentació, la comunitat de bibliotecari judicial està formada per 32 persones, a vegades nombre més, nombre menys, segons altes i baixes eventuals, i dos e-moderadors, dels quals jo sóc un d'ells. Són els bibliotecaris que treballen... Em sentiu? Ah, bé, que treballen a les biblioteques que estan en els edificis judicials i fan els serveis d'informació i documentació per l'Administració de Justícia a Catalunya. Jo vinc a parlar concretament d'una eina que hem posat en marxa a la comunitat de pràctiques que fan aquests bibliotecaris judicials, que és el butlletí Info Biblioteques, que és un butlletí de comunicació interna. És mensual, normalment s'envia a finals de mes, tampoc té un dia fixa, s'envia per correu electrònic a tots els bibliotecaris, es surt des del gener de 2009 i han sortit 15 números, perquè a l'agost no n'hem fet i després algun mes, doncs allò que, no, que ja se t'enganxava amb el mes següent i ha sigut bimensual. Com és el butlletí? O com volíem que fos? Això vaig començar amb una plantilla, de fet nosaltres és una plantilla Word, es fica a sobre del missatge. Llavors penses, bueno, ha de ser una cosa lleugera, que no es faci pesat. Per tant, ha de ser lleuger, ens agradaria que fos, procurem posar-hi força imatges i procurem resumir, sintetitzar molt, titular i enllaç per a les ampliacions. Aleshores, aquest butlletí està concebut amb una sèrie de seccions fixes que, dintre les que s'encloven totes les possibles informacions. I ha de tenir una part seriosa, de treball, comunicació i tal, una part menys seriosa, o sigui, comentaris i tal, i una part de xafarderies i d'anècdotes, que pensem que és una cosa que fa que resulti atractiu i és una primera d'allò per llegir. Ara us presentaré una mica les seccions. El butlletí sempre comença igual, amb la caràtula aquesta estada, i estem fent, i aquí hi cap tot, des de coses que estem fent com a equip en general, des d'un curs, una jornada, etc., fins coses que passen per cada demarcació, Girona, Lleida i Tarragona, en els bibliotecaris d'allà. Tant coses sèries, com una visita de la delegació del Sultanat d'Oman, com coses més, menys, bueno, de treball també, però com que un grup pues, fa un berenar mentre es fa una reunió. La secció Notícies Externes fa un recull, com dèiem, tipus enllaç de notícies externes que el col·lectiu bibliotecari ha d'estar al tanto d'elles, tant publicació de lleis importants, per exemple, o el nomenament del president del TCJ, o coses del Departament de Justícia, etc. Després la secció, aquí hi ha una secció que és purament de la tasca dels bibliotecaris judicials, que és fons, eines i recursos documentals i el catàleg. Això són les nostres eines de treball. Aquí es fa ressenya de webs que poden portar documentació d'interès, d'actualització de documents de treball i també indicacions sobre la nostra eina de treball, que és el catàleg, però sempre seguint aquest estil breu de píndola. Els serveis als usuaris és l'altra tasca important que fem, i també sempre hi ha un tro en aquesta secció, es fa la ressenya de què s'ha fet durant el mes anterior en aquest aspecte. I a vegades que alguna secció doncs, no hi ha res a posar, doncs no es posa aquell mes. El programa Compartim és una altra de les seccions del nostre butlletí. Llavors aquí s'explica què fan els dos grups de treball que tenim. Recordeu que hem dit que érem dos e-moderadors, també amb 5 línies i amb alguna imatge, i també què està fent el programa Compartim en general. I aquí hi ha una vida professional, també són links d'interès pel col·lectiu bibliotecari, de jornades externes, coses que afecten a la professió en general, a la nostra professió. I aquí ve la part que diguem potser una mica menys seriosa, biblioteques visitades, fotos que envien els bibliotecaris de viatges i biblioteques que visiten. Finalment, ja corrent cap a la recta final del butlletí, una secció que és ja mirant, diguéssim, el mes següent, el s'espera i aquest mes que ve coses que passaran, tot a base de petites línies. I finalment l'anècdota, que aquí és on ja nos desmadramos, dijéramos, no? Que pot ser una anècdota sempre relacionada, o bé és una anècdota que envien els bibliotecaris, o bé relacionada amb biblioteques, o clar, evidentment és un butlletí intern. Molt bé, ara aquí faig, què ens aporta el butlletí? Doncs tot el que he dit, recopilatori del que estem fent com a equip i un conjunt d'informacions, tant de treball com externes, que ha de conèixer tot el col·lectiu i estar-ne al tanto. Ens serveix... Ah, ui, m'he oblidat aquesta, disculpeu. És que són dues seccions noves que he posat en marxa últimament.
una bústia, això des d'octubre, de moment no he tingut gaire èxit, vull dir, no, ningú m'ha escrit res, una bústia de, per a veure si la participació doncs, pot ser de forma menys formal. I el Cultureta, que és un concurs cultural de preguntes jurídico-documentals, que els bibliotecaris són les preguntes que ens poden fer els usuaris i hem de saber buscar. Llavors això es resol en el Fòrum de la Catalunya. I la resposta més ben documentada doncs, té un premi. I o sigui, es publica cada any a les biblioteques. Disculpeu, que estic obsessionada pels 6 minuts. Bé, ens aporta tot això que dèiem, un recopilatori de què estem fent durant el mes i també una sèrie de recull, diguéssim, una sèrie de notícies, d'informacions, tant de tipus tècnic com notícies externes, que dius, bueno, potser ja n'han sentit a parlar per una altra banda, però d'aquesta manera dius, què he de saber, què he d'estar al tanto, no? Això sap el bibliotecari. I per això serveix doncs, el que deia comunicació interna, és això, tothom sap de tothom, tothom sap què s'està fent i en què estem treballant com a col·lectiu i tothom sap el mateix. També serveix com una mena de formació informal sobre algunes de les eines tècniques com el catàleg, els recursos d'informació i com a recopilatori del que ha passat. I ens ha ajudat amb tot això a aquesta eina de comunicació a un major coneixement mutu dels membres de l'equip i a més identificació de pertinència a grup. Aquí he posat per hora creixent el que jo pensem que fan els membres de l'equip. De moment no hem fet cap enquesta. Ens llegeixen quasi bé segur, encara que sigui en diagonal. S'informen, tothom jo penso que sí està informat, s'aprèn i es participa, doncs no em puc queixar. O sigui, no, evidentment mai aquestes coses mai del 100%, però Déu-n'hi-do, o sigui, passem. Perquè des del principi, des del gener de 2009, doncs hem evolucionat, no? El gener de 2009 això ens hi vam tirar una mica de cap i diu, ai, què posarem? Bueno, doncs va sortir una pàgina. El que jo diria en la creació d'una eina s'ha de perseverar, s'ha de continuar. I què ha passat? Doncs que jo he après i doncs, m'ho he passat molt bé fent-ho. Els bibliotecaris han après i jo crec que els agrada. Tots hem anat agafant confiança, han vist les possibilitats i bé, ara que tinc un problema també, també tenien els educadors, que és que cada vegada hi ha més matèria per posar i sortiria un butlletí més llarg, vull dir que ara tenim un problema per sintetitzar. Moltes gràcies. Una mica el treball que fem els mediadors perquè es pugui veure que la quantitat d'eines, recursos, pot ser molt divers i d'aquí va aparèixer aquesta necessitat. Nosaltres treballem amb els joves que tenen una denúncia d'entre 14 i 18 anys i que el fiscal s'hi obre expedient. Valorem si el fiscal dona la possibilitat de fer un programa de mediació, si té amb el menor, els pares i l'advocat, i si es compleixen les condicions de responsabilització, voler arreglar el dany o conseqüències que hagi tingut el possible fet i capacitat per fer-ho, comencem un procés de reflexió amb ell i també contactem amb el perjudicat o la víctima. La necessitat que vam intentar respondre amb un dels productes, ja he dit la Ilia, que hem treballat amb tres, era compartir tots els recursos que podem fer servir des de que se'ns assigna el cas fins que fem l'informe a la Fiscalia, que es dona per finalitzat. Això vol dir que són recursos molt diversos per les temàtiques que s'atenen, drogues, delictes de trànsit, violència, documents, protocols, etc. I volíem que fos realment accessible, a més de fer la recollida que després poguéssim accedir molt fàcilment. Quan vam començar a recollir, el que vam veure és que ara els mediadors, de forma individual, el que fèiem era mirar els nostres recursos, aviam si teníem alguna cosa, si no teníem res que ens pogués servir per aquell cas, preguntar als companys que teníem que tens més a la vora. Més a la vora vol dir que treballes dia a dia, de vegades estan potser quatre taules però ja no hi acudeixes. I si no trobàvem res, doncs començar a fer una cerca més àmplia per internet o altres serveis o començar a elaborar un document propi. Vam veure que veiem que això era eficaç, finalment aconseguíem tenir el que volíem, però no eficient. Comporta molt de temps i altres desavantatges. Per exemple, doncs això que no s'arriba a tots els companys, que si el company que té aquella informació que hi havia no hi és, doncs no la trobes. I fins i tot hem arribat a productes per duplicat. Vull dir, un mediador estava treballant perquè volia fer alguna intervenció en un delicte de trànsit, per exemple, i un altre mediador, 10 metres més enllà, ha fet la mateixa feina,
un altre cop. Aleshores, després de recollir tota la informació, el que vam pensar, bueno, el primer pas va ser fer una classificació per carpetes, que permetés, doncs, en funció de del procés, del moment del procés i de la funció que responia, trobar la informació o el document que necessitàvem. És una estructura per carpetes bastant lògica, bastant excloent, i d'entrada, potser amb això ja haguéssim pogut arribar a trobar tots els productes. Però ens va semblar que si, i esperem que sigui així, el número de recursos va en augment i en augment, potser no seria prou útil, ja. No serien realment accessibles, que era el primer plantejament que teníem. Podríem arribar a un recurs si no sabíem que existia, per exemple, realment, si no saps que existeix, et planteges buscar-lo i llavors trobar-lo, o això, si creix molt, els trobaríem, i si un cop el trobo, com sé que respon realment a les meves necessitats? A partir del títol o el que sigui, em has d'obrir, has de començar a llegir, navegar, i és també, doncs, un temps afegit. Llavors vam decidir que s'havia de sistematitzar la informació de cada recurs, fer unes fitxes per cada recurs, que recollís no només la informació sobre el recurs, sinó quan ens podíem plantejar necessitar-lo, per a què el voldríem. Seria ja anar marcant-nos uns criteris de cerca. Les fitxes van estar des del primer moment pensades això, com se m'acudiria a buscar això. Llavors, amb l'ajuda de l'expert, en vam explorar quina situació, quines eines teníem ara, per exemple, la unitat compartida, que tenim accés quasi bé tots els mediadors, però no tots. Això llavors ja ho descarta com a opció, la millor opció. Hi havia l'EALE Catalunya també, que aquí sí que tenim accés tots els mediadors, però que suposa que si tenim una base de dades que esperem que sigui col·laborativa, que s'ha de descarregar, actualitzar i tornar a pujar, no és àgil. L'opció per la que hem optat de moment és una opció mixta. La base de dades col·laborativa està a la unitat 1 i està a l'E Catalunya, però esperem que continuem avançant i trobem la plataforma idònia perquè realment sigui útil, senzilla i col·laborativa. I que fins i tot arribem a poder fer cerques tipus Google sota uns criteris. Ara per ara el motor de cerca també és potent. Ara podem buscar per paraules, podem buscar per un criteri, podem buscar per multicriteris, amb el resultat del recurs que els compleix tots, amb un enllaç al document que necessitem o que podríem fer servir en el cas aquest. La idea és que tots els mediadors poden incloure recursos, poden afegir recursos, però només un parell o tres de persones poden esborrar i fer un manteniment més profund. Així, el que intentem aconseguir és que la feina per cada un sigui una miqueta més, no hi hagi un gran volum de feina pel fet de tenir aquesta base de dades, però que no es perdi informació. I bueno, ja de cara a l'any que ve, continuar treballant a omplir-la, perquè si no hi ha recursos no es percebrà com a útil, i trobar un entorn molt, molt senzill de cara a que tampoc no hi hagin barreres per coneixements tecnològics, etc., per fer-les servir. I bàsicament, gràcies a tots. Abans ho intentarem sintetitzar molt, però el que més m'interessa és que la idea, no? La idea de no l'eina tecnològica, no la pàgina web, sinó per què la fem servir. O per què hem pensat nosaltres en fer-la servir. No? La premissa, doncs que avui dia la relació amb la tecnologia modifica les relacions, o ja les ha modificat, d'aprenentatge, formació continuada, i està modificant les relacions professionals i personals. A l'antecedent, nosaltres a la nostra comunitat ja teníem tota una dinàmica de mails, de lectors de feeds, de cerques de cercadors, a xarxes, seguiments de web, una mica com el referent per anar a buscar informació que ens podia ser útil. Què ha significat l'APLE, el Personal Learning Environment? Pues que no tenim una web, sinó que cadascú de nosaltres podia ordenar els seus recursos i tenir un panell de control sobre les eines que fem servir. Això d'una manera agilitzava i dinamitzava molt ràpidament aquesta tasca que era una inversió d'hores davant de la pantalla.
Aquí tenim una captura de pantalla del que és la PLE dels juristes. En aquesta primera pestanya surt la sapata d'entrada de tots aquests recursos que nosaltres hem identificat com susceptibles i interessants per un jurista criminòleg. Però al final la filosofia que hi ha darrere d'això, aquesta és pública, és de referència, però és que cadascú es fa la seva PLE, agafa aquests recursos i en posa i en treu els que ell considera i se la personalitza. Per tant, una mica les conclusions són: tenim configurat una PLE com a espai de web d'informació professional, però no és una intranet. Aquesta captura de pantalla que us he fet abans sí que seria una mica com una intranet. Vaig a un lloc on hi ha la informació. No, el punt de vista és personal de cada professional. Tu entres a la teva PLE on tu tens organitzada les teves eines d'informació. Formem els companys en l'ús de l'eina, vull dir, això ho introduïm i a nivell de companys es farà una certa formació, ho intentarem fer-la, ja veurem si per vídeo tutorial o presencialment, o ja veurem com la fem, no? Però al final és una introducció amb l'alfabetització digital per qui no la té i una entrada qualitativa a utilització d'eines digitals que faciliten una mica aquesta entrada. Des del punt de vista professional, una gran eina de formació informal. La premissa és que la lectura reflexiva de documentació professional fa que connectis exactament amb el que tu fas amb el dia a dia i això comença a demostrar que té una major transferència en el lloc de feina que moltes vegades la formació continuada, és a dir, l'assistència a un curs o tal. Per què? Pues perquè es filtra exactament el que vols llegir, allò que t'interessa que està relacionat amb el teu entorn professional. És una mica el que per això en diuen entorns personalitzats d'aprenentatge. No? La gran virtut, doncs que te la configures de forma autònoma. No depens de què hi ha en aquella web o què hi posen o què hi treuen, ets tu qui te la configures. Per tant, al final el que tenim és el professional té l'eina que li permet gestionar els seus interessos personals i professionals, perquè és un panell de control teu on te pots incorporar interessos personals o eines personals com pot ser les bandejas de mail que tens. No? Conclusions. Des del punt de vista de l'organització, obrim la porta de la formació informal, que avui dia ja es considera que també és formació, de manera continuada, i fem una transferència de coneixements al lloc de feina. De certa manera, fomentem la intel·ligència col·lectiva, avui s'està parlant molt de compartir coneixement i compartir experiències. Pues tenir aquests espais de compartir, al final és el que fa que com a col·lectiu també el col·lectiu tingui més possibilitats. Des del punt de vista professional, ens capacita la societat del coneixement i atenuem la bretxa digital. I gràcies. Hola, bon dia a tothom. Us acabo de posar bé perquè ho veieu. Bé, mentre es carrega, començo. Ja fa uns anys que la biblioteca va emprendre el camí 2.0 per tal de difondre el nostre fons i donar-nos a conèixer entre els professionals del Departament de Justícia i entre d'altres professionals i altres col·lectius professionals. Aleshores, és precisament avui volia parlar-vos de dos dels serveis més veterans però que també han anat evolucionant més. Un d'ells és aquest portal i ple, diem amb els dos noms, de la biblioteca que vam crear fa 2 anys i que una mica amb la necessitat d'unificar la quantitat d'informació que ens arribava a la biblioteca i la quantitat d'informació electrònica que no sabíem com mostrar-la als nostres usuaris de manera ordenada. Aleshores vam crear aquest portal i en allà hi vam posar serveis, productes electrònics, informació jurídica i la vam organitzar una mica amb diferents pestanyes. És com una mica com el ple de juristes, és amb la mateixa tecnologia, diguéssim. Aleshores, jo us volia parlar sobretot de les tres pestanyes principals, les tres primeres pestanyes. Una és la general, on podreu, si voleu donar-hi un cop d'ull, podreu veure-hi una mica els serveis més importants de la biblioteca, el blog, el servei de la biblioteca en línia i també, doncs, com no pot ser d'altra manera, el catàleg de la biblioteca. Una altra pestanya que creiem que era molt important era la que unifiquem en una sola doncs, les activitats del Centre d'Estudis Jurídics, les seves activitats de recerca i també de formació. I la tercera
hem unit en aquesta pestanya doncs, tant la manera de contactar amb nosaltres com els accessos de diferents xarxes socials a les quals hi pren part la biblioteca. El Facebook, el Twitter, aquí teniu doncs, tota la nostra activitat en aquestes xarxes socials. I també una eina senzilla però molt interessant, que és el xat de la biblioteca, que us pot estalviar doncs, de conèixer el nostre correu electrònic, contrasenyes, no hi ha res, només vosaltres doncs, ens pregunteu els vostres dubtes, les vostres opinions sobre el que vulgueu, del fons, dels serveis, i nosaltres us contestem. La resta de pestanyes, com podeu veure, són temàtiques i engloben tots els interessos del Departament de Justícia i d'altres àrees d'interès també per la biblioteca, des de mediació, criminologia, dret penal, i totes tenen una mica la mateixa estructura. Són RSS de blogs, de webs, de butlletins electrònics, de revistes electròniques estrangeres, i creiem que és una eina que us pot estalviar molt de temps, perquè això són moltes hores de recerca per internet i aquí ho teniu tot. I això pel professional doncs és interessant. Per què parlem que aquest portal també és un ple? Com deia Joan, perquè al tenir la mateixa tecnologia, aquesta de NetVives ens permet personalitzar-lo. És a dir, només si vosaltres us feu un compte amb aquest tipus d'eina, podreu no només tenir-lo com a pàgina d'inici o a preferits, sinó que podreu incorporar-lo i personalitzar-lo, és a dir, treure, posar totes les eines, els gins que vulgueu i fer-vos el vostre portal personal, tant professional com privat. A veure, què més us volia ensenyar també una altra de la primera eina que vam tenir 2.0, que és el blog de la biblioteca. El blog de la biblioteca va sorgir ja fa 3 anys amb Blogger. Per què l'hem posat avui? Doncs perquè iniciem una nova etapa. Des d'ahir ja som un blog corporatiu de la Generalitat. Amb això, bé, no canviarà una mica el concepte del blog, no? És un blog de ressenyes bibliogràfiques de les novetats que són incorporades a la biblioteca, però sí, el que voldríem és que fos més participatiu, que els usuaris doncs, ens hi deixessin les seves opinions i que hi hagués una mica més de diàleg. Això és el que esperem. Bé, ja està. Doncs moltes gràcies. Explicat al ple, però també el tens newsletter. Jo crec que de totes les comunitats del programa Compartint, els newsletters que se'n van consolidant és el de l'Eulàlia, de biblioteques, el d'educadors, que ha tingut un creixement molt elevat i ja està farcit de continguts, i el que podria ser el més veterà també en el de biblioteques, el de juristes. El nivell de seguiment, heu notat que en la capa més externa, que no són entusiastes, està aportant alguna cosa? Està servint? És un nexe d'unió de la gent? O, quina és la valoració que en feu? A veure, nosaltres hem copsat que arribem, perquè també hem fet proves incorporant enquestes online amb enllaços a l'info d'educadors i hem rebut respostes. Vull dir, la gent s'ha atrevit a dir la seva d'una manera anònima i molt en la línia que ho estàvem demanant, no? O sigui, pots córrer el risc de que algú se vagi per no se sap què, però no, la gent ha respost al que nosaltres estàvem convidant-lo a participar. Jo penso que no va ser des del principi, però a mesura que la gent va conèixer les eines i veuen que això també pot ser positiu pel col·lectiu, se va animant. Nosaltres hem tingut respostes d'enquestes online i que s'està ajudant a configurar la jornada del mes de març. Jo també, crec que al principi que tothom pensava en un butlletí, a veure què dura i tal, doncs he posat allà la paraula confiança, no? Ara ja és l'infobiblioteques, això surt a l'infobiblioteques, vull dir que és un referent. Llavors jo crec que sí, que els que tu dius que no són els entusiastes, com a mínim el llegeixen i
És el que diria, tothom sap el mateix, de la mateixa manera, o sigui, de què cal estar informant, no? És el newsletter de la comunitat. Sigui més ampli, sigui més petit, jo crec que es pot començar per una cosa inclús modesta, no cal fer gran butlletí, i probablement amb un temps, a mesura que tothom agafa rodatge, també els de la comunitat veuen que poden enviar cosetes, que es publicaran, que aquí que allà, pot passar com ens està passant ara, que comencem a tenir una mica d'èxit, no? que comença a haver-hi massa continguts i hem de retallar. Jo una mica, més que un newsletter, o sigui, va néixer com a, de vegades serveix com a eina de comunicació, de vegades serveix com a difusió, i al final una mica que fan les paraules del Jorge Francisco, que ens deia abans, no, dels tants percents de la gent que mira, i al final l'infojuristes era, com la gent no entrava a l'esplai del... perquè no som un col·lectiu digitalitzat, no estem acostumats a entrar en els portals i sortir i entrar, era informar-te de què hi havia en la plataforma per fomentar la participació o la lectura de la plataforma. Això ja fa uns 3 anys, de vegades serveix per comunicar, de vegades serveix per informar, de vegades serveix per difondre, i la realitat és que ja és amable a la bústia, en certa manera. La gent li arriba, o alguns es converteixen directament en spam, diuen, un altre cop aquest, i uns altres s'ho llegeixen, encara que siguem diagonal, però és una manera de tenir un minut, dir, hi ha alguna cosa que a mi m'interessa, llegir quina dinàmica hi ha. No? En 10 segons faig una lectura, i si hi ha alguna cosa que m'interessa, ja sé on anar-la a buscar. O sigui, al final és una eina que no té per què ser només un newsletter pròpiament dit, sinó que també jo la flexibilitat, l'he flexibilitzat així. Jo faré un comentari més que una pregunta. Amb la Montse, ella ho ha comentat, poder, hem posat dues imatges de ple, no? la biblioteca i la dels juristes. Però una de les coses, una dels avantatges que té l'introduir-se en aquesta tecnologia de NetVibes i del és que jo ara puc entrar a la seva pàgina, que acabo de veure una pestanya que dius que aquesta no la tenia controlada, i li robo directament. Me l'emporto a la meva, no? I d'allà treuré les finestres que no m'interessin o les que em deixin d'interessar. I al final és, doncs, aquesta àrea temàtica que ella ha organitzat, jo la puc tenir a disposició sense gens d'esforç, no? Simplement entrant a la seva i buscant la passada, compartir-la i enviar-me-la a mi. No? Això no s'ha comentat de les PLEs, que al final també no és una web, sinó que al final també és xarxa social, o sigui, una manera de compartir entorns, etiquetes i recursos. Jo volia fer aquest apunt de les PLEs. No? La biblioteca de l'Alsàcia, que ha passat de blog, m'ha semblat de WordPress o blogger, no? El blog corporatiu Generalitat. No s'han perdut funcionalitats pel mig, no s'ha perdut connectivitat amb la resta de xarxes socials que hi ha a internet. Quins avantatges porta formar part d'un blog corporatiu? Bé, Sí. Aviam, te'l responc jo. Primer, que ens dona molta més difusió estar a GenCat que ser un altre blog qualsevol a WordPress o a Blogspot. En canvi, a GenCat tenim tots els blogs que fins ara hem publicat i estan allà recollits. I sobretot un suport tecnològic que, a veure, que em sembla que la Montse o totes les persones que treballen i que són bibliotecàries o tenen una altra professió, no és necessari que sapien com funcionen els widgets o els gins i tot això, i per tant tenim un suport al darrere tècnic. Sí, és que aprofitant que has pujat i no he pogut estar a la teva intervenció sobre processos participatius,
No sé quién, després de, crec que és el segon que s'han fet aquí en el programa Compartint, el primer va fer, sembla que va ser fa un parell d'any o tres, i aquest últim ha estat vinculat al, bueno, als moderadors, gent entusiasta del programa Compartint. Recomanaries, per quines raons s'hauria de recomanar a l'administració aquest tipus d'eines, per el tipus de col·lecció de coneixement que se'n fa, pel nivell de vertebració de col·lectius, per la innovació oberta, quina, de la teva experiència del servei de difusió, quina hauria de ser, quina lectura haurien de fer la resta de departaments, d'administració, posar en marxa? I té algun perill? Perill no, perquè a veure, perquè podem parametritzar nosaltres el que ens interessi utilitzar de l'eina, és que ho he explicat els avantatges que vam trobar en el fet de fer servir la tecnologia PLIC, i era això, que nosaltres vam agafar un mòdul, però el vam tocar, retocar, vam fer el que vam voler perquè tingués aquesta aparença, perquè fos molt fàcil de fer servir. Jo crec que el tornarem a fer servir més vegades, quan ens interessi provocar aquest debat que hem aconseguit amb el concurs d'idees, el tornarem a fer servir. Sí. Y una cuestión que lo haría a toda la mesa, pero bueno, a ti especialmente. Las experiencias que tenemos de innovación abierta en la administración y de open data en la administración, que son todavía muy poquitas y en fin, parece que exitosas en lo poco que se está haciendo, pero ya es un avance, ¿no? Lo que se está viendo es que cuando la administración se lanza al tema del open data, que es algo a lo que estamos abocados tarde o temprano, y si no Wikileaks ya nos pondrá encima de la mesa lo que nosotros no queramos sacar, ¿no? Yo creo que lo que quizá nos falte plantearnos es que la administración tiene que plantearse también un plan de innovación en sí misma, es decir, nosotros no podemos pilotar determinadas cosas si no nos planteamos cambiar también internamente, ¿no? Es decir, a mi juicio, lo pongo aquí encima de esta pecha cucha que hemos montado rápida, aunque hay mucho que hablar de esto, yo creo que sería urgente e importante plantearse un plan de innovación en las administraciones públicas por encima de todo, y más en este momento en el que los recortes, en el que las restricciones económicas se instalan ya como un objeto, como algo transversal en los próximos 4 o 5 años en las administraciones públicas. Entonces yo creo que es una oportunidad para que nos reinventemos desde el punto de vista de la innovación y avancemos en ese sentido, ¿no? No, yo creo, bueno, creo que tenemos un plan de recerca, de investigación e innovación. Lo que pasa es que ahora yo me tendría que poner a buscarlo, pero existir en la Generalitat existe. Y en la Generalitat sí, existe. No, e innovación, las dos cosas. Un plan de innovación abierta de los propios servicios, de estimular otra cultura de funcionamiento más bueno, abierta. Bueno, lo estamos haciendo, creo que lo que hemos explicado es bastante innovador. Bastante. O sea, son muestras, ¿no? De, bueno, de poco a poco vamos forjando la montaña, ¿no? Uh-huh. De innovación. Sí, pero digamos que se trata de algo muy parecido a lo que habéis comentado, ¿no? De establecer una cultura colaborativa de que cada uno en su ámbito pues genere una herramienta, genere su blog, genere en la propia estructura de la administración. Y eso sí que implica un plan que no viene de arriba a abajo, sino que implica que sea un plan de que cada funcionario de la administración tiene que tener su microplan de cambio y de innovación, ¿no? Pero yo pienso que aquí estamos presentando unas experiencias, lo que dices tú, por colectivos, pero de dinamización, porque luego todo ese plan de innovación también hay que traspasarlo a las bases o al revés, hay veces que subirá de las bases hacia arriba. Entonces, y aquí explicamos cada uno una experiencia de dinamización de un colectivo. Pero, por ejemplo, hacer un newsletter, o sea, como innovación, pues no sé, hay millones, ¿no? Lo que pasa es que es una herramienta. Claro. Que ha servido para impulsar la conciencia, aparte de comunicarnos, pero eso ha aumentado la conciencia de pertenencia a un grupo,
y la conciencia esta, pues que lleva un mayor conocimiento intergrupal de los funcionarios que todos son, para después llegar a eso de compartir conocimiento, etcétera, etcétera. ¿Con un newsletter hecho en Word o con un software como NetVibes o como el que usaron ellos para...? Eso es la tecnología, eso será el medio. Es que la clave, yo creo que la clave de la administración, teniendo claro cuál es su misión, en esta etapa, que es la de proporcionar el medio y fomentar la formación y la promoción del uso del medio, del buen uso, ¿no?, del medio, y estimular la creatividad. Dinamizar. Pero si pensamos en el modelo tradicional de lo que viene de arriba hacia abajo, ese modelo, a mi juicio, está muerto. Es decir, en el sentido de que la innovación, hay herramientas para pensar que tiene que salir de abajo, donde está el talento, hacia arriba. Que seguramente está quedando arriba cada vez más escaso ese talento. Bueno, sí, no sé si va abajo. De momento dinamizamos. Bueno, por lo menos sí. Yo te comentaría que totalmente de acuerdo contigo, que realmente nosotros personalizamos iniciativas individuales, o dentro del programa Compartim, pero sectoriales, ¿no? Turistas, bibliotecas, dentro de un colectivo, ¿no? Porque realmente es la administración quien tiene que hacer estos planteamientos, cada departamento, cada sector, realmente se tiene no digitalizarse esto de que está pasando en la educación, de que pasamos los papeles ya los escaneamos y parece que sea educación digital, no, es el uso de la tecnología en el servicio, ¿no? Y realmente yo le hago la broma a Jesús, ¿no?, que él esto siempre lo dice, ¿no?, de que trae un andaluz ahora que hemos tenido elecciones y todo este cambio de directores generales y consejeros y demás, y realmente que puede iluminar un poco eso, porque realmente es eso. Tiene que haber esa transformación, si no, no son iniciativas individuales. Se me olvida decir algo muy importante, que me lo he puesto antes, que escuchar. La administración tradicionalmente habla y no escucha, o escribe y no lee. Es decir, son imágenes que tenemos de un modelo de administración que tenemos que cambiar. Es decir, como una empresa privada escucha a sus clientes y la que no lo escucha está muerta, como decías antes, la administración tiene que aprender a través de las herramientas, las redes sociales, todas las herramientas que habéis puesto aquí, a escuchar fundamentalmente a sus clientes internos, que los escucha poco habitualmente, para generar la innovación y el cambio y promover herramientas que hagan estimular esa creatividad, ¿no? Bueno, si no hi ha més debat, ja... ara sí que ens passem de l'hora, tot i que ells tenien només 6 minuts, i bueno, seguim fent el que estem fent, que és compartir des de tota l'administració, perquè l'administració hi som tots, i participem i volem innovar i anar endavant i compartir tot el coneixement que tenim entre tots plegats. Moltes gràcies, seguim.